L'Institut d'Estudis Penedesencs és una entitat creada al Penedès fa 36 anys. Per tant, són 3 dècades i mitja, més de 3 dècades i mitja treballant per la cultura del Penedès, per la cultura, per la història, difonent tot el que les nostres terres amaguen i també molta part de recerca que donen lloc a aquest gruix de llibres importants i molts més que deveu tenir a les estanteries a casa, oi? És així. Perquè ara anem a publicat el número 190-191, sortirà el 192 properament, en aquest mes de maig, i evidentment que són 192 llibres que es publiquen i que tenen el seu cos i la seva feina, perquè darrere de cada llibre hi ha la seva història, la seva publicació i tot el que va darrere, no? Que és molta feina, fer un seguiment de molta feina, però bueno, és gratificant, la veritat és que és molt gratificant treballar-ho. El vostre gran objectiu és això, no? Donar a conèixer coses que no estan a vegades a l'abast perquè hi has d'incidir una mica, no? Aprofundir una mica en alguns temes, no? Bàsicament, els nostres objectius són fer recerca, investigar, estudiar i a la vegada difondre-ho. És una manera no és quedar-nos la història per nosaltres, sinó tot el contrari, posar-lo a l'abast de tots els penedesencs perquè coneguin la història. Nosaltres fem la feina de fer la història, de preparar-la, investigar-la i posar-la a l'abast de tothom, ja sigui en llibres, ja sigui també en DVDs, també, però bàsicament això, no? I després també a través de les sortides culturals que fem, doncs també ajuden una miqueta a conèixer aquest Penedès, aquelles masies i coves i barraques, per nosaltres Penedès és tot. Darrere una pedra també és història. És història, és cultura, els vostres associats i no associats tenen l'oportunitat sovint d'anar amb això, amb sortides, on sigui, a pobles, a la capital, on sigui, on hi hagi cultura i història. Exacte, bàsicament això. També treballem altres àmbits, també, com és la toponímia, que també és prou interessant, també treballem les ciències socials, també treballem una miqueta el tema de natura, medi ambient i també el tema de les arts, també el treballem. Després la filatèlia, el col·leccionisme, vull dir que treballem en diferents àmbits que cadascú va fent el que pot. Alguns donen poc perquè costa molt de mantenir una secció. Primer hi ha una gran afluència i la gent a vegades costa fer el seguiment, I a vegades... Però, 36 anys són 36 anys. 36 anys demostren que... Sí, va haver-hi una secció d'arqueologia, va plegar, ha tornat a sortir... A veure, és un moviment, la història és com tot, va i ve, però, ens mantenim ferms, a l'institut, que no pari, de fer coses i de promoure i d'actuar. Bàsicament actuar per la cultura Penedès. També actualment han fet l'any passat unes jornades de cultura molt interessants que s'han acabat amb la publicació del conegut llibre blanc de la cultura, un estudi de diagnosi per saber com està la cultura al Penedès. I crec que és un estudi molt interessant i aquest estudi continuarà perquè volem seguir i arribar a més conclusions. Amb la qual cosa estem amb això, I aquest divendres arribarà la tercera Festa de la Cultura, també un acte que intenteu que es consolidi, no? Exacte, també cada 2 anys, perquè té la seva feina, i cada 2 anys organitzem la festa. Aquest any la tercera edició, es fa al Vendrell, i ja està quasi tot a punt per divendres que ve, només que avisar i animar-vos que vingueu a la festa. L'únic que s'ha de trucar abans fer una prèvia reserva perquè la sala de l'auditori no és massa gran, volem omplir-lo, però cal avisar per tenir seient propi. Llavors trucar al telèfon de Vilafranca, que és on està tot centralitzat, però és igual, el 93 892 1979, o bé el correu electrònic que tenim de secretaria@iepenedesencs.org. I si no, a la pàgina web també.
Doncs amb aquestes dades és on també poden trobar informació per associar-se amb aquesta entitat, l'Institut d'Estudis Penedesencs, que als seus anys de trajectòria, 36, demostren que és una entitat del Penedès plenament consolidada.